S'acaba la rave a la Sénia després de 5 dies de festa. Ja era hora. Agricultors de finques properes a la zona de la festa il·legal denuncien danys greus en la collita d'olives. No sé si van aparcar sobre les olives per recollir, que estaven per recollir els cotxes, o van gratar la terra per fer-se sorra fina per pastar amb saliva i fixar-se les rastes. No sé ben bé com va anar això, No ho sé. O sigui, a prop d'un miler de... Has estat mai a alguna rave, tu, Quim? Sí, però no me'n recordo de res. És el problema que tenen les raves, saps? Vull dir que és el problema que tenen. Clar, si vas a un lloc on no recordes de res, és una mica estrany. Si t'has de fer regressió hipnòtica per saber si t'ho vas passar bé, diu que hi havia un miler de persones des de Cap d'Any, i els Mossos d'Esquadra mantenien un control per identificar les persones que en sortien i feien controls d'alcohol i drogues. La pregunta que em faig jo, i per què no es fa l'entrar al control? No es pot fer l'entrar al control, no pots parar la gent i dir, on vas tu, què és aquest paquet sospitós que portes aquí? Saps què és això? Perquè hi ha constància que hagin caducat mai unes drogues perquè no s'hagin ingerit? Tu t'has sonat mai que algú digués, hòstia, em va caducar l'heroïna aquest Cap d'Any, saps? Perquè no hi vam pensar, se'ns va quedar un racó, perquè normalment els usuaris no són d'aquell tipus de gent que diuen, va, potser prou avui ja, que demà no ens trobarem bé, que no és aquesta reflexió que es fa, suposo. No gaire, més aviat la contrària. Jo suposo que aquesta rave devien ser 5 dies de música baixa, quasi imperceptible, i tallers d'emprenedoria, segurament, no sé si va haver algun infartat, perquè aquestes raves ha passat alguna vegada que els hi canvies la cançó i s'infarten, perquè, clar, estan... Quin és el rècord del món de la durada d'un tema en una rave? O sigui... No ho sé, però quan et poses a escoltar música techno, una mica són hores i hores d'escoltar sempre el mateix, Perquè, o sigui... Glaç, fred... Tota l'estona és això. Gasoll Rovira, Fes un riser. Fes-me un riser i jo li entro... No el tinc. Però fes-ho amb la boca, home, fes-ho amb la veu. Jo li entro la piconadora, ja veuràs. Glaç, fred, gasoll Rovira! Veus que ho hem fet bé, això? Mira, peta. Quim, que tinguis bon esmorzar. Adéu. Au, adéu. Que hi soc o no?